Bé, bona nit. Estem aquí a la Casa de Cultura de les Bernardes. Avui finalitzem el cicle de cinema de la novel·la a la gran pantalla i per fer-ho doncs, tenim una estrella, un superstar. Què tal, jove? Molt bé, molt bé. Suposo que ja el coneixeu, no cal que us el presenti, és en Francesc Colomer, protagonista. Sí, de pa negre. Exacte, bueno, protagonista de la seva vida i de pa negre. I el tenim avui aquí, doncs bé, una mica per veure la pel·lícula, fer un cinefòrum i explicar-nos doncs, l'experiència del rodatge. Per tant, escolta, si ens vols fer un breu de com va anar la pel·lícula, el rodatge... Com comencem, pel principi? Home, normalment sí. Sí, no? No, doncs a mi em van agafar a l'escola, van venir la gent de Barcelona a fer un càsting a la Salle Manlleu, allà em van dir que pel físic i això bueno, entrava en els termes, que ells, un noi prim, sec, bueno, típic de la postguerra. Després d'allà vaig anar a fer una sèrie de càstings a la Universitat de Vic i després ja vam començar a fer assajos a Barcelona i després ja vam anar a rodar. Vam començar pel final, vam començar amb la tirada del cavall, que va ser, i, bueno, va ser espectacular perquè el van tirar a Tavertet, amb els cingles de Tavertet, o ho van fer de la següent manera. Tenien un cavall sacrificat, estava congelat, el van amb una grua de, bueno, una grua immensa, el van estacar i una anècdota és que el van deixar allà i el van deixar i se'n van anar a dinar. No? I quan van tornar van trobar el cavall inflat. La calor, doncs s'havien inflat tots els òrgans, així va anar-hi el carnisser, el va obrir, el va buidar, el va cosir i després ja el van tirar. Bueno, i la veritat és que va funcionar molt bé. Bé, la veritat és que és molt escatològic això, eh? Sí. Però vaja, jo ara el que m'interessa després bueno, una mica de la pel·lícula és com es diu després, no? Perquè esclar, guanyes un Goya, esteu per anar als Òscar, però al final la cosa acaba així, com acaba, però vaja, com es viu després de gravar i d'haver tingut l'èxit que heu tingut? Doncs jo, com a persona no he canviat molt, o sigui, de caràcter jo crec que no he canviat massa, però sí que tens allò que dius que poca gent ha aconseguit un premi Goya i ser protagonista d'una pel·lícula i ser tan, bueno, ser una mica reconegut per la gent de Catalunya, una mica d'Espanya, no? I això et dona una mica satisfacció per tu mateix i també veure que la gent li ha agradat el teu treball i sobretot arribar on hem arribat, que ha sigut arribar a ser quasi nominats als Oscars i que la gent li agradi sobretot. A veure, però després d'això has continuat, continues treballant per ser actor, estàs formant-te? El que faig és, el primordial diguem-ne és l'escola, primer de tot és l'escola, però sí que faig Institut del Teatre, faig diversos curs, he fet teatre, ara estic fent una nova pel·lícula, que es diu Una nit d'estiu, bueno, que pinta bé. Què ens has de dir, no? Sí, home, no, clar, no. Una nit d'estiu. Sí, exacte. Ja publicitat. Ja sabeu. No, bueno, que vull dir, encara s'ha d'acabar de rodar, vull dir que pinta per llarg, però bueno. També teasers, vull dir que he fet diverses coses i esperem que pugui anar a més encara, o sigui, jo pràcticament he començat per al revés, en vez d'anar de mica en mica això, doncs he començat per dalt, però molt content. Molt bé, doncs escolteu, ens n'anem que ens estan esperant a l'Aula Magna, aquesta relació Salt-Manlleu, Manlleu-Salt, l'hem d'intentar potenciar, suposo que aquesta nova pel·lícula la vindràs a explicar, no? Hombre, i tant. Ho ha dit, eh? Sou testimonis tots. Doncs apa, joves, visca Salt i visca Manlleu.